I és cert que cal tindre paciència i bona lletra, i més encara si pensem en escenaris com la Generalitat i Diputació, on cal obrir calaixos i alçar les torres molt més del que es pensaven. Però això no és el cas d'Ontinyent. Com deia, 100 dies no són molts, però sobra per a veure quina és la línia de treball que s'està seguint i es pot rectificar si no agrada mal les coses. Compromís per Ontinyent fem una lectura agredolça d'aquests 100 dies de govern Ontinyent. És cert que s'han pres bones mesures, però també és cert que moltes d'aquestes mesures són simple continuïtat de l'anterior legislatura o mesures que simplement s'esperen de principi de legislatura. Ens alegrem perquè les continuen aplicant, les mesures, faltaria més, però no esperàvem el contrari tampoc. També ens alegrem i molt del 1.300.000 euros que Ontinyent rebrà de Diputació, igual que la resta de pobles i ciutats en la quantitat que es pertoca. Evidentment, és indubtable que això serà bo per a la nostra ciutat. Ara bé, del que no ens podem alegrar i no compartim és com s'estan fent les coses. No hi ha diàleg per a valorar en què es destinarà aquests 1.300.000 euros. L'excusa, que no hi ha temps. I a mi de veritat em dóna admetre que em recorda a temps passats i no m'agrada gens perquè és decebedor. Quan hi ha voluntat hi ha temps, es fa per trobar temps. Perfectament es podria haver parlat, igual que es podria haver convocat plenari en setembre, cosa que no s'ha fet. En aquest sentit no podem estar contents. No veiem aquesta voluntat de comptar en tots del que parlava el senyor alcalde en l'acte d'investidura. Per la part que ens toca, reiterem la nostra voluntat de sumar, d'aportar, de dialogar i de fer de pont entre els nostres companys i companyes a la Generalitat i Diputació i Ontinyent. Per exemple, conselleries com la d'Educació i la d'Igualtat i Polítiques Inclusives, amb mans de compromís, estan fent una gran tasca amb canvis i decisions que ja estan repercutint en Ontinyent. L'altre dia comptàvem a Ontinyent amb la consellera i portaveu del Consell, Mònica Oltra, en el sopar organitzat per a FAO en el Dia Mundial de l'Alzheimer. Vam estar allí, nosaltres. El conseller Marçal també va estar a Ontinyent per a parlar sobre el programa d'ajudes de llibres i les aules de 2 a 3 anys, també vam estar allí. I seguirem estant, aportant la nostra voluntat de sumar i la nostra voluntat de diàleg. I això mateix és el que esperem del govern a l'Ajuntament d'Ontinyent. Diàleg, i que com ells mateixos van dir, es compte amb tots, cosa que de moment no passa.